El poble de l'Hospitalet de l'Infant ja ho té tot preparat per recrear l'edat mitjana aquest cap de setmana amb la celebració de la 26a edició del Mercat Medieval. Així, la plaça Catalunya i la plaça Berenguer d'Entença i els seus carrers ja s'estan vestint per a l'ocasió. Durant aquests dies previs a la fira, els departaments de l'Ajuntament estan preparant les paradetes, els escenaris, així com també els elements indispensables d'aquesta celebració, com és la portalada que obre el mercat situada a la plaça Berenguer d'Entença. I és que a partir del divendres 16 a les 7 de la tarda, moment en què està prevista la inauguració, el mercat medieval tornarà a obrir portes en el seu format tradicional, prèvia a la pandèmia de la Covid-19. En aquesta 26a edició, així doncs, les parades del mercat es tornaran a instal·lar a la plaça Catalunya. En concret, hi haurà una 80ena de parades, una 30ena més que l'any 2021, de productes d'artesania, d'alimentació, de teràpies naturals, entre d'altres, amb ambientació medieval, que estaran obertes de 10 a 2 i de 5 de la tarda a 9 de la nit. També recuperarà el sopar medieval el dissabte a la plaça Berenguer d'Entença amb un espectacle titulat La Fada del Foc. A més, com cada any, hi haurà diverses cercaviles musicals i espectacles gratuïts, tallers i demostració d'oficis per tota la ubicació del mercat i un espai de jocs tradicionals per a la canalla. El Mercat Medieval de l'Hospitalet de l'Infant està organitzat per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb el suport de la Diputació de Tarragona. El programa d'actes complet amb els horaris es pot consultar al lloc web municipal.